Tal com teníem previst, hem encetat els treballs també al sector oest del recinte inferior del monestir. En aquest punt, la prospecció de georradar ens indicava l'existència d'algunes possibles estructures i un cop hem començat a rebaixar els estrats de caràcter agrícola i de població de runes, efectivament hem pogut comprovar que apareixen els murs que ens indicava la prospecció. No sabem, ara per ara, ni quina era la distribució d'aquests espais, ni quina era la seva funcionalitat. Esperem poder-ho saber. De totes maneres, aquestes estructures apareixen molt degradades a conseqüència d'un espoli sistemàtic que va anar despuntant el monestir precisament per aprofitar les pedres. El monestir convertit en pedrera proveïa de materials per a la construcció de les cases de Martorell.